En realitat és un espectacle que l'hem preparat entre 3 persones, que ja ho heu vist, que és multidisciplinari, hi ha una persona que toca, una persona que ha preparat tot l'espai escènic i jo. Des del principi ha sigut una cosa molt coral, és a dir, que des del principi que vam connectar amb els poemes vam connectar amb una mateixa línia i a partir d'aquí ha sigut tot molt màgic. El factor màgia, que ens agrada dir-ho perquè és que ha sigut així, tot s'anava produint d'una manera molt especial, molt fàcil i molt fluida, i els poemes van ser escollits que tots estàvem d'acord des del principi, de cop i volta tot el tema de la trama, el fil que heu vist i tal, tothom estava d'acord, el rodamons, els personatges que sorgien, fer-ho des de la perspectiva de l'Esperanceta, tot això. I jo personalment me l'he preparat bàsicament des de la connexió que he tingut des del principi amb l'Esperanceta Trinquis, que és un personatge que a mi em genera molta tendresa i que directament hi he anat a ella. I m'agrada molt des del principi. I des d'aquí he llegit tots els poemes, des del que em provocava, des de les emocions que em provocava el personatge de l'Esperança. Llavors llegint Espriu, sabent una miqueta sobre la seva vida, llegint altres obres, investigant, escoltant músiques que t'evoquen això i sobretot relacionant-nos amb els companys i amb el company i la companya. L'Esperanceta Trinquis va ser una dona, una rodamón, que vivia a Arenys, on vivia Espriu, on estava Espriu de petit, vaja, i era un personatge que suposo que li devia generar algun tipus de cosa, que li devia cridar per algun motiu, i és aquells personatges, saps, que hi ha una a cada ciutat, que sempre hi ha una persona que volta pel poble, no? I viu al carrer i és peculiar i alhora fa pena i alhora tothom se n'allunya i alhora, saps, aquells contradictoris que generen moltes emocions contradictòries, però que en definitiva formen part al final del paisatge de la ciutat o del poble. I era això, era una rodamón que tenia precisament aquest paper allà i que va morir, com diu el poema de l'Esperanceta, glaçada al costat de les vies del tren. Home, per fer difusió de la poesia i de poetes tan grans com Salvador Espriu, que en un primer moment no arriben a tothom o no tothom s'hi apropa. I fer-ho d'aquesta manera crec que és una molt bona excusa, una molt bona manera per difondre la seva paraula. I és això, la poesia és molt minoritària, ja ho sabeu, molt poca gent avui dia llegeix poesia i crec que està molt bé que es mantinguin durant molt de temps aquesta iniciativa. És superric, quan veus d'altres disciplines la història creix i creix a unes dimensions molt superiors al que creixerien si estiguessin fetes des d'una perspectiva única. Has de ser un geni per donar aquesta visió polièdrica d'una història.